L'espectacular Diada dels Minyons de Terrassa és la 43a Diada. L'han celebrat aquest diumenge a la plaça Vella de Terrassa amb les colles convidades Castellers de Sants i els Castellers de Sant Cugat. El moment més impactant i esperat de la jornada ha estat quan els Minyons han carregat el castell més gran de la Diada, el 3 de 9, amb folre. Ha esclatat eufòria a la plaça, moment molt emotiu. Era el castell més important de la Diada i els Minyons de Terrassa ho han tornat a fer. Un 3 de 9 amb folre, amb què podríem dir que han obert de nou un capítol a la història castellera dels Minyons. El castell ha tingut moviment, un cert tremolor, però un tremolor necessari, i tant l'entrada com la sortida ha estat del tot neta. Poder fer primer castell de nou, després de la represa, a casa nostra, la veritat és que el significat, però l'hem celebrat com si fos un gama extra, i jo crec que em quedaria amb això, sobretot. Poc, han entrat l'acotxador, han vingut els nervis, però bueno, molt mogudet, hi havia unes quantes estrenes, estrenava un terç, un quart, al pont de dalt anaven posicions canviades de la canalla, però la veritat és que superbé, apretant el cul i ja està. La 43a Diada dels Minyons de Terrassa ha deixat altres moments importants, com el 2 de 8 en folre en tercera ronda dels Minyons. Els Castellers de Sant Cugat, els Gausacs, han descarregat un 5 de 7 en primera ronda i a segona ronda, després d'un intent desmuntat, han descarregat finalment un 4 de 7 amb agulla. Per la seva banda, els Castellers de Sants, els Borinots, han començat la seva darrera actuació de la temporada a Terrassa amb un 5 de 7. En segona ronda han descarregat el 4 de 8, que precisament és el seu segon castell de 8 de la temporada. En tercera ronda han descarregat finalment un 7 de 7 i no hi ha dubtes que la plaça desprenia ambient casteller i moltes ganes de tornar després de l'aturada obligatòria de la pandèmia.